Amb la normativa LOEM, l'àrea de dimensions de l'àmbit de coneixement del medi actua com a matèria mare de l'àrea de coneixement del medi natural i l'àrea de coneixement del medi social i cultural, que són les dues matèries filles. En aquest cas, caldrà posar una nota global de les matèries filles i a la matèria mare només avaluarem les dimensions. Per introduir les notes finals de les àrees filles, naturals i socials a partir de les notes trimestrals, haureu d'anar al bloc Matèries, seleccionar les matèries filles, per exemple, àrea de coneixement del medi natural, i a continuació fer clic a Avaluar. Per calcular la nota final de l'àrea, haureu d'anar a la pestanya Final i a continuació calcular les mitjanes des del botó Calcular. Recordeu que la nota final de la matèria l'haureu de seleccionar des del desplegable Nota curs. Un cop introduïdes les notes finals de la matèria, feu clic a Guardar. També podreu posar les notes de les dimensions de les dues àrees tal i com s'ha fet per a qualsevol altra matèria. Haureu d'anar a Accions, Avaluar dimensions final de curs. Des d'aquesta pantalla veureu una columna informativa amb la nota final de la matèria de cada un dels alumnes. A la vegada i per a cada una de les dimensions apareix la nota que heu posat a la dimensió a cada una de les avaluacions. Recordeu que apareixeran les notes de les dimensions que heu activat a ítems avaluatius Afecta la final. Calculeu la nota mitjana des de la icona de la calculadora i indiqueu quina serà la nota final definitiva de cada dimensió per a aquella àrea des del desplegable. Si us cal, la nota final de la matèria us pot servir d'orientació per si heu de variar alguna qualificació de les dimensions. Un cop informades cada una de les notes de les dimensions de la vostra matèria, feu clic a Guardar. Tingueu en compte que per poder calcular les notes finals de les dimensions de la matèria, dimensions de l'àmbit de coneixement del medi, haureu de tenir obertes les àrees de naturals i socials. Des del bloc Matèries, accediu a la matèria mare Dimensions de l'àmbit de coneixement del medi. Des d'aquesta pantalla podreu veure les notes finals de l'àrea de coneixement del medi natural i de l'àrea de coneixement del medi social i cultural, que haureu calculat prèviament des de cada una d'aquestes àrees. En aquest cas, a diferència de la matèria mare Educació Artística, no calcula cap mitjana, ja que aquesta matèria no té nota global. En aquesta mateixa pantalla haureu d'accedir al botó Avaluar dimensions. Si heu calculat prèviament les notes finals de les dimensions de naturals i socials, ara podreu calcular les notes mitjanes des de la icona de la calculadora i indicar des del desplegable la nota final de cada una de les dimensions. Si no heu calculat aquestes notes finals de les dimensions de les dues filles, podeu posar directament les notes a la columna final on hi ha el desplegable per a cada una de les 4 dimensions d'aquesta àrea. Un cop introduïdes totes les notes de les dimensions, feu clic a Guardar. A continuació, torneu a la pantalla anterior i a l'opció Ordinària Avaluació oberta feu clic a Tancar. Finalment, feu clic a Guardar. Un cop tancada la matèria mare, recordeu anar a tancar les matèries filles de naturals i socials. Amb aquests passos ens assegurarem que la documentació oficial, com l'acta d'avaluació final, historials i expedients acadèmics, quedin registrades les notes globals
i les notes de les dimensions.